I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Por Jesucristo nuestro Señor.
La processó de l'encontre es va celebrar també amb tota normalitat, una celebració que precedia el concert de pasdobles de la Unió Musical de Vilafranca a la placeta de Baix. El dia 17 d'abril va tenir lloc la processó de l'encontre. De bon matí es va celebrar una missa i a continuació es va fer la processó. Com cada any, es va dividir en dos recorreguts diferents. Per una banda, la imatge de la Verge va anar pel carrer Major, mentre que la imatge de Jesucrist va anar per Sant Roquet, acompanyat per la Unió Musical de Vilafranca. Ambdues imatges es van trobar davant de l'església i van fer la pertinent reverència. Tot seguit, la Unió Musical de Vilafranca, dirigida pel seu director Pau Montfort, va celebrar el tradicional concert de pasdobles del dia de Pasqua. Aquest recital va tenir lloc a la placeta de Baix, com és costum, i es va interpretar 5 pasdobles diferents. Aquest any, el nombre de persones que van acudir tant a la processó com al concert va ser molt alt. Açò es deu al bon temps que va fer i a que es va poder tornar a celebrar tot amb normalitat.
La xerrada col·loqui i desfilada sobre indumentària tradicional va posar punt i final el dijous a l'exposició de les sales gòtiques. Un acte on es van resoldre els dubtes i les curiositats sobre la vestimenta antiga i on es van poder veure desfilar models d'indumentària tradicional al més pur estil de les passarel·les de París o Milà. L'exposició d'indumentària tradicional, que fins a aquestes Pasqües s'ha pogut veure a les sales gòtiques de l'Ajuntament, culminava el dijous amb la xerrada, col·loqui i mostra sobre vestits típics i vestir-se a l'antiga. Un acte que s'havia previst per a Sant Antoni, però que l'auge de la pandèmia va haver de posposar fins a Setmana Santa. L'esdeveniment, capitanejat per José Vidal, de l'Associació Folclòrica El Millars i acompanyat per la rondalla, va omplir la sala Carles Pons de la Casa de la Cultura. Així es va estructurar en 3 parts. La primera més teòrica, en què Vidal va explicar les diferents etapes de la moda des de la meitat del segle XIX fins a mitjans del segle XX. I aquest acte està estructurat en 3 parts. En la primera part jo faré una exposició incidint de novament en aquestes etapes de la manera de vestir-se a l'antiga, de moda més antiga, a moda més de transició ja cap a la moda urbana o internacional, que és la que ja n'hi ha per tot arreu, i després de fer aquesta exposició a base de diapositives i jo explicant-ho, el que hem volgut és fer una desfilada per a que la gent veja en models de persones d'ací del poble, a més, ben vestides per a que vegin aquestes diferents etapes, explicant jo cada coseta. I finalment n'hi hauria un xicot col·loqui per si hi ha alguna persona que estigui interessada en el tema i vol preguntar, té dubtes. Tot seguit va arribar la part pràctica, on 4 parelles de vilafranquins i vilafranquines van desfilar per la sala mostrant les diferents indumentàries i estils de vestir. I finalment l'acte va cloure amb un col·loqui on els assistents van poder plantejar dubtes i es va obrir un torn de debat. La primera part seria l'antiga, la roba més antiga, el que coneixem més una moda més afrancesada, del 18, que diuen, que per Castelló i per aquestes zones se diu més de llauraora i això, no? Després faríem 2 parelles que anirien més d'una roba popular, antiga també, però ja en xicotets canvis de colors, de formes, i això és el bonic perquè ahí se veurà. Aquestes diferències i aquesta evolució se veurà. I acabarem en una parella que ja anirà completament de transició. Com es mostra també a l'exposició, la moda vilafranquina diferia molt a la de les poblacions dels voltants. La localitat comptava amb una burgesia punyent i industrial que seguia les tendències estilístiques de Madrid, Barcelona i París. Per tant, a Vilafranca sempre va tenir més pes la moda urbana. Que en altres pobles no, en altres pobles mantenien encara més la tradició popular d'antes. La rondalla va posar el toc musical a l'acte, acompanyant-lo amb les melodies tradicionals pròpies de l'època. Tenim gent de l'agrupació folclòrica El Millars que ha vingut a ajudar, perquè això la veritat és molta feina. Després està la rondalla del poble que està col·laborant en tot, està venint als assajos i prepararan unes peces que amenitzaran també aquesta segona part de la desfilada. A més, a l'acte també es va desvetllar el secret de les faldetes roges vilafranquines. La 6a edició del Festival Comarcal de Titelles Ports-Xinela ha passat el cap de setmana per Vilafranca. L'obra Júlia al País dels Llibres obria les representacions de la mà de la companyia Teatro de la Resistència. El Festival Comarcal de Titelles Ports-Xinela ha recuperat enguany les seues dates habituals i al llarg d'aquesta Setmana Santa fins a 14 pobles dels ports han gaudit d'espectacles de putxinelis per a tots els públics. En la seva 6a edició, el festival manté la seva essència per tractar d'anar més enllà, buscant noves propostes i nous recursos per enlluernar el públic. Tornem per fi a les dates que teníem habitualment després de la pandèmia, però tenim la gran satisfacció de que en cap cas s'ha suspès ninguna edició. Són 6 anys
6 edicions. Avui ja anem per la segon dia de festival, perquè ahir vam començar en el taller de construcció de titelles amb material de reciclatge. De nou, desenes de companyies nacionals i internacionals han passat per la comarca mostrant les seues representacions de la mà de les tècniques més diverses. Des de les titelles més tradicionals de guant a la fusió eclèctica del teatre d'objectes, passant per les màscares i el clown. El festival ha obert la porta a nous recursos i les tècniques més innovadores. Després tenim companyies estrangeres d'Itàlia, de Colòmbia, de França, de Mèxic, i la resta són companyies com la que ha arribat avui, també de Galícia, de tot l'estat espanyol. Després tenim elements que no són tan titellescos, com va ser l'any passat, que van portar ja obres en màscara, però també en un objecte, i enguany treballem el tema del clown en objectes també. Vull dir, anem buscant recursos per a que el públic dels ports pugui anar veient coses que són difícils de veure en un altre lloc. Des de fa 2 edicions, la mostra s'ha obert al públic adult amb la programació d'espectacles per a aquest tipus d'espectadors. I és que les titelles no només són cosa d'infants. I ara tornarem a fer un espectacle en la companyia colombiana en el xiringuito també de 5 Torres. El fem dins del bar, on és més difícil que n'hi hagi els xiquets, encara que són espectacles que si un xiquet els veu el pot veure perfectament, no tenen ninguna escena complicada per xiquets, l'únic que potser no l'entenen o s'avorreixen una mica més. Per això animem a tota la gent adulta que s'acosta a les titelles i que miri el programa, i quan es comencen a veure espectacles preparats per a ells en exclusiva, que s'acosten i que vagin a veure. Perquè està la famosa frase quan preguntes a la gent gran: vindreu al festival de titelles i tal? Això és per xiquets. Vilafranca acollia el dissabte la representació de Júlia al País dels Llibres, una adaptació moderna del clàssic de Lewis Carroll, Alicia en el País de les Meravelles. La proposta de la companyia castellonenca Teatro de la Resistencia mostra la visió del divorci des del punt de vista dels xiquets i les xiquetes que ho sofreixen. Realmente queríamos tratar el problema del divorcio, pero no desde la prisma de los padres, sino mirándolo con las gafas de una niña pequeña que se encuentra con un problemón. Júlia troba les respostes que necessiten els personatges de les seues històries preferides. En un sueño empiezan a presentársele varios personajes de libros que ha leído, y uno de los libros que más le han gustado. L'obra combina el teatre d'objectes amb l'actuació sobre escena de 4 actors oferint una perfecta barreja de tècniques teatrals. Esto en realidad es una obra de 4 actores, donde los 4 actuamos tanto en vivo como utilizando objetos de diferentes tipos, pues los títeres como el que se puede ver aquí, pues que es Júlia, como grandes elementos pues que llevan los actores. Todo está entremezclado. Aquí se utilizan varias técnicas y ninguna prevalece. I és que la moralina essencial que desvella l'obra és que la vida és tal com raja i hem d'aprendre a adaptar-nos a ella. Lo que sí puedes aprender a convivir con el problema, intentar sobrellevarlo de la mejor manera posible. Esto es lo que justamente aprende nuestra Júlia. El concert de Blue Star del dissabte va omplir la sala Carles Pons de la Casa de la Cultura. Un concert nostàlgic i amb finalitats benèfiques per a la població ucraïnesa. La vesprada del dissabte tenia lloc a la sala Carles Pons de la Casa de la Cultura el concert solidari del grup vilafranquí Blue Star. Un concert organitzat amb finalitats benèfiques i on tota la recaptació de l'entrada del públic i de la fila zero
anava destinada íntegrament a ajudar a la població ucraïnesa que en ple segle XXI sofreix els horrors de la guerra. I la previsió nostra és que ho fem el millor que puguem, a més allà tot el que han pogut. Sempre quan arribes als locals hi ha un punt complicat que és el so, perquè ajustar-ho no és el mateix que quan estàs en el teu local, però bueno, en l'ajuda de molta gent que ens col·labora i ens tira una maneta, tirarem avant i esperem que soni bé i que la gent disfrute. Sí. Gairebé 1.400 euros van ser recaptats. El grup va comptar amb el recolzament de l'Ajuntament i la col·laboració de voluntariat per enllestir la vessant acústica i també la presentació. Juan va ser el que ens va presentar i teníem també la il·lusió, diríem, és quasi com si fos un component nostre, no? Vull dir, deixem en mans de Juan tot el que és la presentació, ens dona una tranquil·litat gran, ens aporta el saber estar de molts anys fent aquestes coses, sobretot en els temes musicals, de tot el poble, no de Blue Star, de tot el poble, i per tant ens dona molta tranquil·litat. El concert va intercalar temes instrumentals i d'altres vocals, fent una progressió de les cançons més melòdiques als hits més rockers dels anys 80. Una planificació que acabava amb una culminació festiva. Intercalant solo de música o en veu, per part d'Ismael, primer hi ha, per exemple, 3 o 4 cançons que són música, després el mateix però en veu, i així se va repetint i passant diríem, d'unes cançons més melòdiques a un ritme cada vegada més alegre, més rockero, anem a dir-ho així, no som purament rockeros, però per entendre-nos, fins que arribem al final i és ja movida. Els integrants del grup van comptar també amb les dedicatòries de personalitats importants tant del món de la música com de la política. Bueno, gràcies Ismael i sobretot moltes gràcies a tots els que esteu avui a aquest concert, perquè la música sempre ens ha ajudat a agermanar-nos. Vilafranca sempre ha sigut un poble solidari i avui ho demostra també en el poble ucranià que està en una situació tan difícil per l'agressió de Putin i tot el que està fent malbé un país. Nosaltres podem fer poques coses, però l'expressió de la solidaritat que feu vosaltres esta vesprada és molt important. Bueno, molta sort, que vagi bé, salut. Hola queridos amigos, bueno, soy Elena Bianco. Me encanta poder mandaros este mensaje. Os felicito, Vilafranca del Cid, por el festival que vais a hacer esta misma tarde. Siento no estar allí, sé que es a favor de Ucrania y yo creo que todo lo que hagamos todos nosotros en este momento seguiremos quedándonos cortos por todo el apoyo que hay que dar a todos estos amigos ucranianos. No voy a estar yo, pero sé que va a estar una de mis canciones, así que disfrutad, ata una cinta amarilla alrededor del viejo roble y os quedáis con un beso mío. Gracias. El missatge està clar que per nosaltres no som joves, som tots ja molt majors, estem tots jubilats. El missatge és que ens agrada molt la música, disfrutem d'ella, disfrutem d'ensajar, però el que sí que està clar és que en aquests moments volem dedicar a això que nosaltres fem millor o pitjor, això ja ve les valoracions de cada un, però dedicar-lo i treure una ajuda per un país que està passant uns moments tan difícils, tan complicats, i cada dia quan mires les notícies la veritat és que te fa més dolor intern. Per tant, és el que sabem fer, anem a ficar-ho en mans de la solidaritat. D'aquesta manera, Vilafranca, amb la proposta de Blue Star, ha gaudit de bona música amb finalitat solidària aquestes Pasqües. El més principal de tot és la família i els amics. Ara nosaltres tenim que ser molt amics dels d'Ucrània, perquè s'ho mereixen. Així, aquesta cançó és per l'Ucrània. Amigos para siempre.
respeto y cariño. Recuerdo que juntos pasamos muy duros momentos. Tú no cambiaste con fuerte que fueran los vientos. Tu corazón, una casa de puertas abiertas. Tú eres realmente el asiento de horas inciertas. Buscamos a quien nos ayude a encontrar la salida de aquella palabra de fuerza y de fe que me has dado. Era la certeza que siempre estuviste a mi lado. Tú eres mi amigo del alma en toda jornada. Sonrisa y abrazo festivo en cada llegada. De gritos lejanos, tan grandes, en frases abiertas. Tú eres realmente el asiento en horas inciertas. Eres bueno así sentir, eres tu gran amigo. No preciso ni decir todo eso que te digo. Eres bueno así sentir, eres tu gran amigo. Tenerte en mis brazos, musicando palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos y a la boca poderte abrazar. Ansiedad de tenerte en mis brazos, musitando palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos y a la boca poderte abrazar. Quizás estés llorando mis pensamientos, tus lágrimas son perlas en el mar, y al calor me sigue
este lamento hace que se presente en mi soledad. Quizás estés llorando al recordarme, estreche mi retrato con frenesí, y hasta que oigo viene la melodía salvaje, lejos de la pena de estar sin ti. Ansiedad de tenerte en mis brazos, musicando palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos y a la boca volverte a besar. Ansiedad de tenerte en mis brazos, musicando palabras de amor. Ansiedad de tener tus encantos y a la boca volverte a besar. Tal vez estés llorando mis pensamientos, tus lágrimas son perlas que caen al mar, y el eco adormecido de este lamento hace que esté presente en mi soledad. Quizás estés llorando al recordarme, estrecha en mi retrato con frenesí, y hasta que oigo bien la melodía salvaje y el eco de la pena de estar sin ti. A continuació, repassem els esports. Destacarem el campionat de futbol sala que va tenir lloc el divendres i el de futbol base del cap de setmana, tots dos organitzats pel Club de Futbol Vilafranca. El divendres 15 d'abril, el poliesportiu de Vilafranca acollia un torneig amistós de futbol sala amb la participació de dos equips de Vilafranca, així com Culla i Cantavieja. Un campionat organitzat des del Club de Futbol Vilafranca que s'havia de jugar la vesprada del 6 de gener. Sí, este torneig de futbol sala d'ara de Pasqua s'havia de fer el dia de Reixos, la situació de la pandèmia no ho va fer possible
i a seguir un poc la línia de tots aquests anys que es venia fent campionats de futbol sala a Pasqua, les diferents comissions de festes, i alguna vegada també ho havia fet el Club de Futbol Vilafranca. En aquesta ocasió eren 4 equips participants. Finalment no va poder vindre Mosqueruela, que era un dels equips, i van ser 2 equips de Vilafranca, Culla i Cantavieja. Es van fer 2 semifinals, tercer i quart lloc i la final. Les semifinals van estar molt disputades, guanyant Culla 5-6 al Vilafranca A i Cantavieja 3-2 al Vilafranca B. A la final, Culla va anar quasi sempre per davant del marcador. Cantavieja, amb porter jugador, va tenir diversos errors en la passada que el rival aprofitava per acabar amb el marcador de 5-2. Sí, Cantavieja va vindre en un equip molt mesclat de gent més jove, d'altra més experiència, perquè ells també estan donant pas a gent més jove, generacions més joves, i finalment l'equip de Culla, que a les semifinals va patir per a classificar-se, va guanyar 5-6, però s'emportava la final per 5-2. Després de les semifinals, alevins, benjamins i prebenjamins del Renomar Esports van jugar un partidet. El Club de Futbol Vilafranca també organitzava un torneig de futbol base amb els equips realitzats per sorteig, seguint la bona acollida de públic de l'estiu passat. Es van fer 3 equips de futbol 11 amb cadets infantils, 2 d'alevins i 2 de prebenjamins i benjamins mesclats. Sí, després de l'èxit que va tindre l'estiu passat el primer torneig de futbol base, els pares i també els jugadors ens van proposar de fer-lo ara a Pasqua. I ha que dir que s'han apuntat un total de 70 xiquets i xiquetes. Molta gent també té tornejos perquè juguen en equips de Castelló i d'altres poblacions, i a la Setmana Santa també es fan molts tornejos a molts llocs, i es juga avui dissabte i demà diumenge pel matí. Sí, de futbol 11 hi ha un total de 3 equips i s'han mesclat les categories infantil i cadet. Després de futbol 8 hi ha la categoria aleví en 2 equips i després 2 equips també de prebenjamins i benjamins. Així, vora 75 xiquets i xiquetes, juntant gent que viu al poble, veranejants i vinguts d'altres poblacions com Forcall, Mosquerola i Castellfort, van participar els matins de dissabte i diumenge en una activitat que país tindrà continuïtat en el futur. Sí, un poc això és la idea, que la gent del poble i també els fills de gent que viu fora s'arriben a jugar a futbol a Vilafranca, també seguint la tasca que està fent el Renomar Esports en tot el seu futbol base, i en un futur que aquests xiquets puguin jugar al seu poble també. Quan hem jugat nosaltres, la primera part ha estat un poc desigualada, han guanyat 3-1 i a la segona part els negres hem empatat 3-3. A mi m'ha tocat en Adrián, en un xiquet que se diu Sergi, Bruno, a veure qui ve... Joel, Alejandro, Marc, Alejandro... Jo he marcat un gol. Jo n'he marcat un altre. Jo no he marcat, però he fet 2 assistències. Han fet un remate de cap. Si demà empatem, serà la ronda de penaltis. I si no, el qui guanya el torneig. Sí, vam entrenar. Jo vaig entrenar a l'equip. Jo jugo al Drac de Castelló. Jo a l'Esports. El Forge. Nou empat al Cerrito del Club de Futbol Vilafranca, que ja n'acumula 5 de consecutius després de l'1-1 amb el Canet en partit ajornat que es va disputar el dijous 14 d'abril. L'11 inicial formaven Mijai, Sergi, Javi Nadal, Andreu, Eric, Pau, Nicolás, Ramon, Borja, Enric Beltrán i Jorge Porcar. Els vilafranquins van fer un bon partit en línies generals davant d'un rival amb poques aproximacions i que s'avançava al marcador a la primera part. El porter visitant va fer moltes parades de mèrit, fins que Edo al minut 91 marcava el definitiu 1-1. El proper partit serà el Cerrito davant el Vilafamés, el diumenge 24 d'abril a les 10 hores. El passat dissabte 16 d'abril començava la Copa d'Espanya quilòmetre vertical a Huejar Sierra, Granada. El vilafranquí Javier Vives Barreda, que corre en la selecció aragonesa, guanyava la categoria juvenil. La propera prova tindrà lloc el dissabte 30 d'abril, amb la màquina Sky Race al Banchet de Màquina Jaén.
Fem una ullada als registres meteorològics i a la previsió per als propers dies. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem ací, però els emplacem a d'ací 7 dies. Adeu i bona setmana.